Aquest dilluns ha tingut lloc la primera sessió del Consell de Territoris amb la participació de diferents representants. Amb 7 antics municipis agregats, el de Tremp és el municipi més extens de Catalunya, amb 28 pobles habitats dins de la seva àrea de gestió. Per poder donar veu a tothom, s'ha recuperat el Consell de Territoris, una eina de treball per la cohesió territorial del municipi. És un òrgan de participació on hi ha representants de cada nucli, principalment són els delegats de l'alcaldia, que representen i ens aporten quines són les necessitats, quines són també les oportunitats, quina podria ser la col·laboració entre els diferents nuclis de cara a millorar i a cohesionar el nostre municipi. Tot i la contínua comunicació entre els diferents pobles i Tremp, l'Ajuntament ha cregut oportú reprendre aquest organisme, que no s'havia convocat des del 2010 perquè pugui haver sinergies entre ells. També creiem necessari crear un espai on entre tots ells es puguin relacionar, es puguin parlar i puguin compartir moltes de les problemàtiques que són comunes i també sorgeixen idees per a la cooperació. L'alcaldessa de Tremp, Sílvia Romero, ha qualificat aquesta primera reunió de molt gratificant i enriquidora amb una clara intenció de cooperació entre nuclis. Cal recordar que els representants municipals de cada vila ho fan de manera altruista i voluntària amb intenció de continuar treballant per al desenvolupament territorial del municipi.